3, 2, 1. Hola a tots i a totes, benvinguts i benvingudes a la comunitària, a un podcast que hem iniciat des de l'Osona City Lab. I bé, avui estem fent d'altaveu aquí a la mostra d'entitats, al Passeig de Vic, que passen coneguts i podem saludar. I això, estem fent d'altaveu d'aquesta mostra d'entitats, aquí al Passeig. I res, havíem de començar presentant una mica que era la comunitària. Crec que una de les gràcies de la comunitària és que, de moment, costa definir-la, perquè nosaltres sabem què volem fer, però la gràcia és que s'està configurant i es configurarà conforme vagi avançant. Però l'idea és crear una xarxa comunitària de podcasts que hi poden accedir entitats, associacions, agrupacions, realment qui li interessi pot accedir-hi. I que la comunitària serà aquest un marc on poden caure un envoltori, on hi poden caure tots aquests podcasts que realitzin de manera autònoma també a les diferents entitats i associacions. Què més volia dir? Avui estem això gravant aquí, i el que ens volia molt de gust fer és fer aquesta... Està acoplant? Si sou ben. Aquesta mostra pràctica del que és un podcast, perquè estem presentant el podcast fent un podcast, i que és el que aprendran a fer les diferents entitats, demostrar que tot això és fàcil, és possible i que és factible. Si us sembla, parlarem ara primer una mica del que farem. En Tian sempre ha parlat de menú, jo prefereixo parlar de graella, perquè veieu que ens agrada el menjar. De primer plat tindrem la Núria i en Christian, que ens presentaran el projecte de Osona City Lab, Osona Lab City, Osona City Lab, bueno, tot serveix, no? Que ens parlaran dels diferents recursos que fan de creació de laboratoris ciutadans, de creació digital, un dels projectes dels quals és aquesta, la comunitària, però ja ens parlaran de totes les altres coses que s'han fet, això com a primer plat. De segon plat, estem molt contents perquè hi ha diverses associacions i entitats de la mostra que s'han mostrat ja interessades en formar part d'aquest projecte, d'aquesta iniciativa, i vindran a parlar amb nosaltres els seus projectes, les seves novetats, realment del que vulguin. La gràcia d'això és que vindran aquí a parlar i tindran un resultat, que és aquest podcast gravat, però abans els hi farem un petit recorregut del funcionament del material, perquè vegin que és factible, que es pot fer, i que és l'acompanyament que nosaltres els oferim com a entitat, doncs, poder crear aquest resultat que obtindran després. Vindran, primera taula, hi haurà l'Hospitalitat Mare de Déu de Lourdes de Vic, la Fundació Esguard, l'Associació Guies d'Osona i la Fàbrica dels Somnis. Com a segona taula tindrem Trial Vic, Tapís, Futbol Sala i l'Escola Oficial d'Idiomes. I de postres, a veure si passa o no, hi ha molta gent que li agrada molt les postres, però hi ha vegades que estàs tan tip del primer al segon plat que no menges ni postres. Però les postres, estem molt contents perquè farem un micro obert. Què vol dir això? Creiem que és l'espai que defineix totalment la comunitària, que seria, doncs, això, qui vulgui podrà venir a participar, a parlar amb nosaltres i formar part d'aquesta xarxa comunitària de podcast que es dirà la comunitària. Tenim una graella on es podeu apuntar. Ara ja no surto. A veure, aquí. Perfecte. I es podeu apuntar a aquesta graella. I sobretot que estem molt, molt contents i contentes perquè us presentaré l'equip que som. Jo sóc Adrià, que sóc la persona externa de l'Osona Lab City que acompanyaré en aquest procés de la comunitària. Però avui estem molt, molt contents perquè ens acompanyen també quatre joves que són els que estan portant la realització, les càmeres, que venen d'un taller que hem començat a la biblioteca, l'Ausalab, a la biblioteca Vilarín Pallés, i que han fet només dues classes, però s'han animat a venir a realitzar i a portar les càmeres, que són ara mateix en Jernit a la càmera, hi ha la Carol a la realització, i després, més tard, farem canvis d'equips, i hi ha també en Miguel i la Júlia. I res, que estem molt contents, perquè vull que vegueu també que la nostra idea és que els podcasts són fàcils, vull dir, no és que sigui fàcil, però ho podem fer de manera que tothom sigui accessible,
I aquests quatre estudiants que fan dues classes només que han començat a fer els podcasts ja s'han atrevit avui a venir i a crear aquest podcast, bueno, bastant professional ja. Què més? Anar a dir això, la resta de l'equip, us he parlat de l'equip tècnic, veureu que hi ha diverses càmeres, ara mateix són càmeres que hi ha diferents gammes professionals, de moment encara no hem instal·lat la webcam perquè hem anat una mica de bòlit, però la idea del projecte és que també tindrem una webcam que ens permet fer bueno, ens dona un vídeo de gamma més baixa, però per això nosaltres mai ha sigut un error, sinó una oportunitat a demostrar que l'accés a fer podcast no depèn només del material, sinó del contingut, i per això és una oportunitat de que tothom pugui accedir-hi i poder, tothom pugui fer-ho. La resta d'equip que hi ha és del Big City Lab, que tenim en Tian aquí per la meva banda, i també tenim en Martí Ferrer, que està amagat vigilant que tot controli, i que són els encarregats de fer el guió, de parlar amb les entitats, de que tot això funcioni, que ens ha organitzat tot això. Igual la Núria també, que forma part de l'organització i avui ve com a suport. I també tenim les companyes avui que no han pogut venir, de l'Ubic, que també estan ficades amb el projecte. I res més, jo me'n vaig ja darrere a les càmeres, que és on estic més còmode, i us deixo aquí amb en Tian i la Núria. Benvinguts a la comunitària. Molt bé, moltes gràcies, Adrià. Sent bé, sí? Va, perfecte. Doncs això, molt bona tarda, estem aquí a la mostra i en aquesta primera part del podcast que comencem avui us explicarem una miqueta què és això de l'Osona Lab City i una mica els espais que s'han començat a engegar a la ciutat i quins nous recursos tenim a l'abast, tant a nivell de ciutadans com associacions o com tothom que tingui interès en aprendre i crear continguts digitals i treballar en projectes. Si us sembla, comencem aquí amb la Núria, que ens presentarà una mica què és això del PEC Osona Lab City, qui està implicat, quan es durà a terme aquest projecte, i amb aquestes quatre pinzellades ja ens podrem centrar després en el que és el projecte de Vic. Perfecte. Hola, Núria, què tal? Hola, bona tarda. Bueno, intentarem fer tot això que sigui el més amè possible, perquè és un projecte que és una mica complex per tots els agents que té, després hi entrarem, però l'Osona Lab City com a tal les concep com un projecte d'innovació social i digital que pretén generar noves oportunitats tant econòmiques com de coneixement, no només a la ciutat de Vic, sinó a tota la comarca d'Osona. Aquest projecte ha impulsat la creació i adequació de nous espais, que més tard també en parlarem més detingudament, l'impuls d'activitat i diferents formacions entorn a la digitalització. També ha permès la instal·lació de maquinària digital a diferents espais, tant per ciutadania com per empresa. S'han dut a terme, no?, també diferents accions d'empoderament digital i s'estan començant a allotjar i incubar diferents projectes, no? Aquest projecte comença a mitjans del 2021, tot i que està en ple desplegament aquest 2023. És un projecte comarcal que el que pretén és connectar persones, empreses, emprenedors i territori al voltant de les noves tecnologies i les oportunitats econòmiques i de coneixement que d'aquestes tecnologies se'n deriven, no? Una mica com en Cristian deia, no? Qui forma part de l'Osona Lab City? La iniciativa no només compta amb la complicitat de l'Ajuntament de Vic, sinó que som diferents socis que estem muntant tot aquest tinglado, no? L'Ajuntament de Vic n'ha assumit la coordinació, però també forma part del projecte de l'Ajuntament de Manlleu, l'Agència d'Emprenedoria, Innovació i Coneixement Creació i la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, que en el cas de la comunitària també està participant activament en aquesta iniciativa. I com bé, ja hem comentat, no?, una mica l'àrea d'influència principal és la comarca d'Osona, si bé és cert que les primeres experiències s'estan duent a terme a les ciutats de Vic i Manlleu, on s'està prototipant totes aquestes accions que després ens transferiran, diguéssim, a la resta del territori. En aquest sentit, també voldríem comentar que l'Ajuntament de Calldetenes és agent beneficiari del projecte i amb ells s'estan començant a desenvolupar diferents accions, encara que de moment estan molt a les beceroles, sí que hi ha una col·laboració perquè d'alguna forma el que s'està desplegant a Vic es desplegui a Calldetenes com a ajuntament pilot i després es transfereixi a la resta de la comarca. Molt bé, escolta'm, i si volem saber més sobre el projecte o sobre el que s'està fent, com podem contactar amb vosaltres?
El projecte compta amb la seva pròpia pàgina web, osonalabcity.cat, on hi trobareu doncs, la presentació del projecte, una mica més ben explicat o més detallat del que hem comentat ara. També hi ha un apartat agenda molt interessant on podeu veure les diferents activitats que s'estan duent a terme en el marc del projecte, no només a Vic, sinó a Manlleu i a d'altres territoris. I a l'apartat notícies, a banda de compartir notícies del projecte, també compartim notícies d'interès entorn al món digital, la digitalització, el món maker, etc., no? Que crec que també pot ser interessant. Així que no deixeu de visitar-la i si teniu algun dubte en el footer de la pàgina web trobareu el nostre contacte, osonalabcity@vic.cat. Perfecte, moltes gràcies. Llavors, si et sembla, ara podríem introduir una miqueta el que és el projecte centrat a Vic. Val, perfecte. Una mica quins són els objectius principals, perquè entenc que els conceptes clau són digitalització en tot el marc de l'Osona Lab City, però què fa especial el projecte de Vic? El projecte de Vic una mica se centra en la posada en marxa de laboratoris ciutadans i aquí sí que és cert que tu saps més bé que jo una mica què entenem per aquest concepte, no? Per tant, potser aquí en el cas del Vic City Lab, com que és l'actuació de Vic i l'esteu desenvolupant molt més en Martí i tu mateix, ens podeu explicar una mica què entenem per aquests laboratoris ciutadans i si et sembla bé després podem passar a veure, no? Analitzar més aquests tres espais que s'estan obrint a la ciutat de Vic, que són el Media Lab, el Fab Lab i l'espai, etc., que ja està obert des de fa molt de temps, però que ja estem fent algunes coses una mica noves. Doncs explicar una mica què ja estem aportant des del projecte i que així puguem entendre més bé, no, aquesta actuació de l'Ajuntament de Vic. O sigui que, començant pel principi, què et sembla si expliquem una mica què entenem en això de laboratoris ciutadans, no? Sí, està bé començar per aquí, perquè són paraules que a vegades costa una mica de situar o d'entendre, tot i que, de fet, si nosaltres pensem en laboratori, tu què entens per laboratori? Si et dic laboratori, què és el que et ve al cap, primer? A mi experimentar. Experimentar, veus? Sí. Molt bé, ja aniria per aquí. De fet, la paraula té el seu sentit. Els laboratoris ciutadans es poden entendre de moltes maneres. Nosaltres ens entenem en clau de projectes que tenen a veure amb l'ús d'eines digitals o amb processos de digitalització. I el que entenem com a laboratori ciutadà és que són espais, sobretot, espais de trobada, espais per compartir, espais per aprendre i espais per socialitzar. I una mica l'objectiu que tenen els laboratoris ciutadans és dur a terme de manera cooperativa projectes que donin resposta a necessitats de l'entorn, proper. És a dir, que tinguin una resposta comunitària. Per tant, té com una component comunitària en l'entendre que tenim des del projecte del Vic City Lab, que és central per l'engegada d'aquests laboratoris. Si entenem que l'Osona Lab City és un projecte d'innovació social digital, hem d'intentar promoure noves maneres de fer. I les noves maneres de fer que estem defensant nosaltres són sota aquest model o aquest paraigües de laboratori ciutadà, on agents molt diversos es poden trobar i poden col·laborar en fer projectes en conjunt. I ara que hem definit una mica què entenem per laboratoris ciutadans, on els podem trobar aquí a la ciutat de Vic? Mira, principalment són tres espais els que s'engeguen, són tres espais que entenem com nous recursos de la ciutat a l'abast de tothom, ens agradaria que tothom hi tingués accés i estem treballant en aquesta línia. I els tres espais són el Media Lab, que està situat a la Biblioteca Pilarín Vallès, a la planta Minjú. Que aquí fem una falca, nosaltres n'hi diem Media Lab, però el nom que finalment va guanyar en el procés participatiu va ser La Pausa, per tant, planta Minjú de la Biblioteca Pilarín Vallès. Exacte, Media Lab seria el tipus d'espai i el nom propi, el La Pausa. Després també tenim l'ETC, que l'ETC en aquest projecte més el que fa és donar un impuls a la part de suport a la creació i complementar i donar força a aquest aspecte més enllà del que és l'espai d'exhibició que ja és, que és molt important. Donar força a aquest espai de suport a la creació i incorporar-lo en la nova xarxa de recursos que s'ha impulsat des de Cultura. Per tant, també és molt important connectar-lo amb el que és el Media Lab, que després us en parlarem una miqueta més. I també nosaltres veiem molt clar el vincle amb el tercer espai, que és l'espai de fabricació digital, que ens agrada a nosaltres també dir-li de foment de la cultura maker. L'Altell Maker. I què hi podem trobar a l'Altell Maker?
Mira, el Team Maker el que fa és impulsar una línia d'accions que a Centre Cívic ja es feien, que eren entorn de la digitalització, sobretot imatge digital, però impulsant aquesta part de fabricació digital i cultura maker. Per tant, el que trobem és un espai per poder-te iniciar en l'ús de maquinària tipus impressores 3D, fresadores CNC, talladores làser... esperem també que puguem començar a experimentar una impressió 3D amb material, amb biomaterials, amb argiles, per treballar també tot el concepte de sostenibilitat i circularitat. I sobretot és un espai per iniciar-se en tot això, per aprendre. És un espai encarat a tothom, a la ciutadania, a les entitats. Per tant, no calen coneixements previs. No, si en tens, pots venir i ens ajudaràs a tots a aprendre'n més, i si no en tens, pots començar de zero. I ja hi ha alguns projectes que s'han començat a desenvolupar en aquest espai? A l'Altime Maker? Sí. Sí, sí, sí. Mira, ara des de la tardor de l'any passat es van començar uns primers tallers que diem de sensibilització, que són aquests tallers per gent que comença. I ara mateix, després de diferents iniciatives i tallers de diferents tipus, com introducció a l'Arduino, introducció a la impressió 3D, disseny de làmpades solars, bueno, diferents tallers que s'han anat fent, estem molt contents perquè s'ha començat ja a allotjar algunes comunitats. Una que ja porta un cert recorregut, que es troba els dimecres a la tarda, si esteu interessats o interessades i podeu venir, que és l'Osona Makers, que és dins del cicle Codi Obert, que se'n diu, que aquí ja estan començant a desenvolupar uns quants prototips bastant interessants, des d'un cabalímetre a un sensor de qualitat ambiental, bueno, diferents projectes molt interessants. I després sembla que la setmana que ve comencem amb un nou grup que esperem que es conformi en comunitat, que és començar a explorar les possibilitats de la impressió 3D dins de l'àmbit dels jocs. I aquí veurem com funciona tot plegat, però tenim moltes ganes perquè seria una segona comunitat que s'allotjaria en aquest format més de laboratori que estàvem parlant abans. I a banda de les comunitats, no, que s'estan començant a allotjar l'espai, hi han hagut, com comentaves, diferents tallers d'iniciació. Si no vaig errada, estem fent la segona edició d'un dels tallers que va tenir més èxit d'entorn a la digitalització de patrimoni cultural. No sé si és ben bé així. Sí, sí, està molt bé que ho comentis perquè just ara les inscripcions estan obertes, per tant que si esteu interessades us podeu apuntar. De fet, el que fem és també és un tast inicial per gent que no té necessàriament coneixements previs i on explorem com amb mòbils, amb tauletes, amb diferents estris bastant a l'abast, podem digitalitzar en 3D objectes físics. Uh-huh. Llavors això ho fem a través de l'experiència del MEP, que és una experiència molt interessant de digitalització, on gràcies a la impressió 3D fan més properes les peces, peces que potser tenen un valor patrimonial històric molt elevat i que fa que siguin difícils de manipular, a través de reproduccions 3D es fan molt més accessibles. Llavors es treballa a nivell educatiu, a nivell d'accessibilitat, i porten ja un recorregut gran. Llavors ells fan les primeres sessions, ens ensenyen una mica com ho treballen des del MEP. A partir d'aquí es digitalitza un element de patrimoni. En la primera edició, penso que es va fer la ligueta, sí, exacte, es va digitalitzar la ligueta. En aquesta segona edició encara hem de triar el si què, no? Serà un capgròs, un gegant o algú del bestiari. I a continuació hem ampliat una miqueta aquesta segona edició i dedicarem dues sessions a Can Pau Raba a veure com s'han de preparar els fitxers digitals, com es poden optimitzar el resultat d'això que hem digitalitzat a través de les càmeres, per després les darreres sessions fer proves d'impressió. I així també veiem com des de l'ús de les càmeres en la digitalització, el treball amb els fitxers digitals i l'ús de la impressió, podem veure el procés complet. Sona molt bé, o sigui que si algú s'anima, segona edició, inscripcions obertes. A Can Pau Raba. A Can Pau Raba, al Centre Cívic de Can Pau Raba, i està això, a finals de maig comencem el taller, per tant, si us interessa, inscriviu-vos ben aviat. I ja per acabar amb el Can Pau Raba, abans de passar al Media Lab, també, no sé si ens podries fer una pinzellada de les maquinàries, no?, o dels equipaments que allà hi podem trobar, és a dir... Una mica, com s'ha dotat aquest espai, no? Quina maquinària hi podem trobar? Has comentat que era, no?, per iniciar-se, per tant entenem que maquinària molt a l'abast de tothom,
però quin tipus? Sí, sobretot és això, no és maquinària d'ús industrial, sinó és maquinària per fer prototips, per aprendre a fer anar les màquines, per entendre les possibilitats dins de projectes que et poden donar. I el que tenim ara mateix són impressores 3D de filament PLA, tenim una impressora de resina, tenim, estic tirant de memòria, vinilatora, t'ajudo, entre tots dos, talladora de vinil, les cosidores. Tenim cosidores, és veritat, que pel treball tèxtil ens sembla molt interessant. I aquí, combinant el que és la talladora de vinil i les cosidores i la brodadora digital, també tenim una màquina d'estampació en calent per transferir vinils a tèxtils o d'altres suports com fusta, que també és molt interessant. També tenim la fresadora CNC, la talladora làser. També tenim una cosa que li diuen termoformadora al buit, que bàsicament és per fer motlles, i a partir d'aquí poder fer una petita producció, molt petita, perquè no és comercial, però per exemple per fer espelmes o objectes a través de motlles. L'escàner 3D. Tenim un escàner 3D que és molt xulo, que també el posem en joc en aquest taller que us dèiem amb el MEP i amb el Beta Studio. Una mica podeu trobar tot això, si voleu saber una mica més, no? Sobre l'espai, podeu visitar la pàgina web, també comentar-vos que l'espai està obert, no? I que el podeu visitar i veure una mica com s'està construint tot plegat. I finalment, el Media Lab, no? Sí, anem al Media Lab. Ho faré molt breu perquè veig que són les 6 i 5 i havíem convocat a les primeres entitats a les 6, així que bàsicament al Media Lab us convidarem a venir. I dir-vos que és un espai on, com ja molt sabreu, hi ha un estudi d'enregistrament amb un material semiprofessional, professional, segons com es miri, bastant potent. I de fet és un espai polivalent entre estudi musical i plató audiovisual, que aquí per projectes concrets a través de la xarxa de suports de cultura es pot demanar el seu ús, cosa molt interessant, es pot presentar un projecte i poder accedir a l'ús d'aquests espais, d'aquests recursos, sempre que la demanda ho permeti, evidentment. I des del Big City Lab que estem una mica impulsant és la part d'empoderament digital, és a dir, aquesta part més d'aprenentatge, que no calgui la mediació d'un tècnic o una tècnica en l'ús dels estris per aprendre a fer-los anar. Aquí és on estem engegant aquest espai de podcast, per exemple, amb aquest taller on tenim aquí els companys que ens estan ajudant. I és un espai sobretot dedicat a la creació musical i sonora, perquè també preveiem que pot haver experimentació sonora més enllà de la musical, un espai de creació audiovisual i un espai d'experimentació en disseny. Llavors, dins d'aquestes tres branques, entenem que és un laboratori accessible a tothom, on es poden aportar idees, iniciatives, projectes, i la idea és que entre tots i totes puguem trobar els recursos i les maneres de tirar-los endavant. Per tant, us convidem a venir a la planta menys 1 de la biblioteca a conèixer el Media Lab i els primers recursos que ens arribaran ara a la primera setmana de juny o ja ho tindrem tot enllestit. Molt bé, doncs fins aquí aquesta primera part de presentació del PEC. Qualsevol dubte, recordar la pàgina web osonalabcity.cat, el contacte osonalabcity@vic.cat, i esperem també doncs poder-vos veure ben aviat en aquests tres espais de l'Ajuntament de Vic, el Media Lab, el Fab Lab i també l'Espai etc. I també als altres, no?, que estan obrint la resta de socis del projecte i que també us encoratjo que visiteu a través de la pàgina web perquè fan projectes similars, més dedicats a empreses que també pot ser que siguin del vostre interès. Molt bé, doncs si us sembla ara donarem pas a la primera taula d'associacions. Ara els anirem a buscar per aquí les paradetes i en 5-10 minuts ho tindrem tot llest i podrem tornar a trobar-nos aquí a la taula. Fins ara. Gràcies. Hola de nou, estem aquí a la primera taula amb les associacions d'aquí de la mostra. Sense més preàmbuls, us presento directament aquí els companys i companyes que han vingut a presentar-nos les seves iniciatives. Començarem amb la Núria i l'Anna de la Fundació Esguard, que ens parlaran una mica dels canvis legislatius que hi ha i que s'està superant aquell model de tutela, no? Per passar a parlar de suport de les persones.
Després passarem a la Maria Àngels de Vic Informadors, que ens explicarà una mica qui són, què fan, a què es dediquen. I després passarem en David, de l'Hospitalitat Mare de Déu Lourdes de Vic, que ens explicarà també una mica quines són les activitats que tenen previstes actualment. Doncs sense res més, la paraula directament a la Núria i l'Anna de la Fundació Esguard. Vale. Doncs hola, bona tarda. Nosaltres som la Fundació L'Esguard. Tenim la seu física a Vic, però també tenim actuació al Vallès Oriental. Actualment estem atenent a més de 150 persones entre les dues comarques, persones amb problemes de salut mental, discapacitat intel·lectual i bellesa. Llavors la nostra tasca és donar suport a la presa de decisions i bueno, arrel d'aquests canvis legislatius que ara la Núria us explicarà, bueno, doncs hem canviat una mica la nostra manera d'enfocar aquest suport, no, a les persones. És un canvi important, sí, sí. Bé, com comenta l'Anna, som una entitat de suport, el que passa que quan expliquem a la gent qui som hem de fer servir una paraula que no ens agrada, però l'hem de fer servir. I és que som les antigues entitats tutelars, no? La tutela, aquell tutor que se'n cuida o pren decisions per una persona que suposadament no pot, que aquesta no és la realitat, i aquí ve una mica la reforma de la llei, no? El que es posa al centre de l'atenció ara és la persona, malgrat tinguis una discapacitat, tinguis un problema de salut mental, o siguis una persona en procés d'envelliment, no? Que pateixis un Alzheimer o una demència, això no vol dir que siguis una persona igual, no? Davant de la llei o davant de qualsevol situació. Si jo puc prendre una decisió, ells també han de poder. Aleshores, nosaltres donem suport a aquesta persona davant de qualsevol decisió o actuació. O ajudem una mica, sembla molt romàntic, però a complir els seus desitjos, no? Els seus somnis, les seves voluntats. Per tant, amb el canvi que hi ha hagut, d'entrada ens diem que som una entitat de suport, una persona que dona suport a algú, no pren decisions per ningú, sinó que ajuda a prendre decisions. Aleshores, respectem la voluntat, els desitjos i la preferència de tota persona, tingui la condició que tingui. Per això tampoc diem persona amb discapacitat, perquè és una persona. Bé, nosaltres som l'entitat... Ara sí. Som l'entitat, l'associació Vic Informadors, que ja fa alguns més de 30 anys que estem dintre d'aquesta entitat i que ens dediquem sobretot a fer visites guiades a la ciutat, a fer conèixer aquesta nostra ciutat, a vegades tan desconeguda, perquè moltes vegades sortint de temes doncs, més recurrents, que fem temes més específics, fas descobrir aquella pedra, aquella finestra, aquella porta que passes mil vegades per davant i que no la veus. Llavors ens interessa fer veure doncs, aquesta realitat de lo que és la nostra ciutat, que ens l'estimem tant i que ens agrada doncs, fer-la disfrutar doncs, a tothom. I ara quan jo escoltava a la Núria, m'ha fet recordar doncs, moltes visites que fem amb gent que moltes vegades hi ha discapacitats i ara m'ha fet pensar que realment no són discapacitats sinó que tenen les seves capacitats i que veiem com gaudeixen d'aquestes visites, com gaudeixen de quan els expliques una petita cosa que a vegades veuen coses que tu no veus. Per tant, nosaltres el que volem fer com associació de guies que som, que ara som uns 12, que ho podem oferir més en diferents idiomes, però que ens agrada molt de dedicar-nos molt a tota la ciutat i a la ciutadania en general, perquè fer-les viure aquesta ciutat nostra tan bonica, que nosaltres la trobem encantadora, bonica, especial, i això ho volem transmetre sempre. Hola, bona tarda. Doncs nosaltres, l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes de Vic, som una entitat sense ànim de lucre, que el que fem és que a través del voluntariat doncs, fem tota una sèrie d'activitats doncs, d'acompanyament, d'acollida i sobretot de compartir amb persones d'avançada edat, també doncs, amb persones amb discapacitat, amb diversitat funcional i a través de les activitats que fem durant l'any. La nostra més coneguda és el pelegrinatge a Lourdes, que és el que ara estem en època d'inscripcions de que hi anem al juny, però també fem tota una sèrie d'activitats durant l'any, que són doncs, unes colònies d'estiu, algunes trobades, algunes sortides, doncs això, no? Per oferir
a tothom en general, però més de cara, doncs, per exemple, a persones com les que des de la Fundació de l'Esguard se'n cuiden, doncs, un acte lúdic, una vivència, una experiència, de, doncs, des d'això, un viatge al que és participar i viure un pelegrinatge a Lourdes amb molta gent de totes les edats, o també, doncs, això, unes colònies, una sortida d'un dia, i tot això ho fem, això, a través del voluntariat, que també el tenim de totes les edats. Si em permeteu, em surten algunes qüestions per cadascú de vosaltres. Sobre el tema del canvi legislatiu, jo no sóc expert, evidentment, però sí que tinc entès que fins ara la qüestió era que s'incapacitava les persones, llavors era en tots els aspectes de la vida, i que ara això canvia a ser molt diferent, perquè es posa en valor la persona i allò que és capaç de fer. És a dir, allò que és capaç de fer no se l'incapacita, sinó que simplement se li dona suport en aquells aspectes de la vida en què té més dificultats. Ho tinc ben entès? Sí, correcte. O sigui, abans es treia la capacitat de la persona. Total. Es podia treure de forma total o de forma parcial. Ah, també. Podies no tenir unes facultats, per exemple, doncs per gestionar temes mèdics, i et donaven suport, que seria com una curatela per temes mèdics, o una tutela seria que no podies prendre decisions ni desenvolupar-te en cap àmbit perquè no tenies cap facultat. A dia d'avui... Hi havia llavors dues formes legals, tutela i curatela, correcte, que era parcial o total. Correcte, és això? Correcte. I ara han desaparegut aquests termes. Ara únicament ens quedem amb l'assistència, aquest és el nou nom. No ets un assistent social, sinó que ets un assistent que aquest nom te l'ha posat un jutge o un notari, que això no ho he explicat abans, però és important, que ara s'ha simplificat també el procediment. Llavors, pot ser una assistència molt restrictiva, vol dir que aquest assistent prendrà moltes decisions amb tu. No per tu, encara costa integrar el canvi, o no, o senzillament serà un suport, no? De dir, jo vull fer això, doncs vinga, fem això i t'acompanyo a fer això. I sempre és a petició de la pròpia persona? Amb el canvi de llei, sí, sempre. Molt bé. Sempre. I això també implica que en el nostre dia a dia trobem dificultats, que l'Anna, que té la vessant més social, ho pot explicar, perquè no tot el que un vol a vegades és possible. Aquí està. Sí, bueno, a vegades s'ha de recórrer l'històric de la persona, no? Clar. Perquè igual la persona, doncs, ja no pot expressar la seva voluntat, i en aquest cas, doncs, hem de recórrer a el que en un inici havia pogut expressar. Clar, sempre intentant, amb tot el respecte, no?, i el coneixement de l'història, poder Exacte. Prendre la millor decisió. Sí. No? Sí, clar, sí. No ha de ser fàcil. Eh? No és fàcil. I com esteu vivint els canvis en aquest model d'un a l'altre? Positivament o...? Bueno, de fet, a l'Esguard ja treballàvem una mica, oi?, en aquesta línia, no? I de fet ens ha ajudat moltíssim i ens ha donat molt suport a aquest canvi perquè ha sigut com un reafirmar de la manera que treballàvem nosaltres, no? Deixar enrere aquest paternalisme i aquesta manera de treballar ens ha ajudat moltíssim. Molt bé, moltes gràcies. Maria Àngels, i bueno, també David, tant un com l'altre, si ens podeu explicar una miqueta a la gent interessada en participar de les vostres activitats, com es poden posar en contacte amb vosaltres, si teniu algun espai web on es puguin consultar, o algun telèfon, correu, com ho feu habitualment? Sí, nosaltres vam començar, i habitualment el nostre canal més habitual és l'oficina de turisme de Vic. Llavors també tenim una pàgina web, mira, la pandèmia ens va ajudar a fer això, com que no teníem visites, doncs un company, perquè esclar, tots, la nostra associació és una entitat que la gran majoria tenim molts mestres, això vol dir que els caps de setmana tenim molta gent que està disponible, però entre setmana anem una mica justos. Però clar, com que és una entitat, mirem de fer el que podem. Llavors va fer una pàgina web, que d'aquí ve el que havíem comentat de Guies d'Osona, perquè la pàgina web es diu així, Guies d'Osona, i realment quan ens hem posicionat molt amunt en poc temps, per tant, allà hi ha tots els contactes que puguin haver, i que evidentment, o sigui, una entitat no podem tenir, perquè no tenim recursos econòmics, un telèfon propi, per tant, el telèfon actual és el meu, perquè sóc la presidenta, per tant, el de contacte és el meu, però bueno, no passa res, perquè el WhatsApp funciona molt bé, i ens donem compte de que quan la gent ens coneix, perquè ens estimem molt la ciutat i ho transmetem aquesta estima per la ciutat,
doncs et repeteixen i et demanen. I llavors molts altres municipis de la comarca o molts altres museus privats de la comarca ens han demanat col·laboracions i ajudes. I llavors, per tant, ara, a part de Vic, estem molt extesos. I podríem, ens demanen més coses, però és que no arribem. Ja ens agradaria, eh? I nosaltres, a mi m'agrada molt estar amb aquesta taula perquè tinc dues entitats, una a cada cantó, doncs que a vegades ens pensem que aquest, entre cometes, tipus de gent no han de gaudir, no han de tenir lleure, i nosaltres creiem que sí, que evidentment, que a més ens enriqueixen, a la gent que ens dediquem a això, ens enriqueixen, perquè sempre marxes amb un somriure. Moltes gràcies, visitarem la pàgina web. Això que ha dit ella és veritat, la paraula al final és enriquir, és enriquir perquè això, amb aquestes persones que no acompanyem i els hi creiem que els hi pot enriquir molt una sortida, una experiència com viure 5 dies de pelegrinatge o unes colònies, però a la persona que fa voluntariat també, és a dir, el que tu pots donar et retorna molt més del que tu aportes amb tota aquesta gent. I vull dir que és un enriquiment mutu. Per això també nosaltres sempre diem, a vegades dona això, no? Pelegrinatge a Lourdes, això a Lourdes, clar, de seguida doncs s'associa un patró doncs de misses, actes religiosos, i nosaltres sempre diem vine i descobriràs una altra realitat de la que t'imagines, sigui un pelegrinatge, unes colònies, totes les coses que fem, perquè al final és una mica el que nosaltres tenim una mica frase, paraules com a lemes: acollir, compartir, rebre, donar. És a dir, viure una experiència molt més enllà de que anem a un lloc religiós o a un lloc que no sigui religiós. I per tant, gairebé la nostra oficina, tot i que en tenim una física, que és el seminari, que hi estem de dilluns a dijous, o ara en època d'inscripcions de dilluns a divendres a les tardes, també tenim la pàgina web, que és hospitalitatvicsolsona.org. La millor oficina és aquesta, és venir, provar-ho un dia i veure-ho i viure-ho, i a partir d'aquí ja llavors cadascú decidirà, i si vol repetir, la majoria de gent repeteix, i si no repeteix és perquè no pot per una circumstància o una altra, però que s'endú doncs una grata sorpresa, i normalment les persones que venen per primer cop diuen: ostres, no m'imaginava el que era això, no? Hi ha gent que diu: no, si jo ja he anat a Lourdes, ja sé el que és, ja hi he anat, ja veig allà. Bueno, una cosa és anar-hi com a turisme, una altra cosa és venir a compartir totes les activitats, i si vens com a voluntària, doncs encara molt més. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per participar d'aquest primer tast de podcast associatiu que intentem engegar des d'aquí a la mostra. Esperem tornar-vos a veure. Crec que d'aquest primer tast ja apareixen moltes idees d'espais d'interès que podríem compartir, i que el podcast pot ser un element de difusió molt interessant. Així que esperem tornar-vos a veure per allà a la pausa, que diem. D'acord? Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Bona tarda a tothom, benvinguts, benvingudes. Estem a la segona taula de la comunitària aquí a la Mostra d'Entitats de Vic del 2023. I tenim amb nosaltres, per ordre, en Guillem de la Fàbrica dels Somnis, tenim la Judit del programa de voluntariat per la llengua, tenim la Vanessa de l'Escola Oficial d'Idiomes i tenim el Marc i l'Anna de Futsal Vic. Ara, si us sembla, us dono la paraula i ens anem passant el torn de paraula directament, no cal que passeu per mi, en Guillem ja li passa la Judit a la Vanessa, i aprofiteu, teniu uns minuts per presentar-vos, per fer difusió de les activitats que us interessa o d'aquella iniciativa o projecte que us sembla que és bo que es pugui conèixer millor. Endavant, sisplau. Doncs la Fàbrica dels Somnis és una entitat sense ànim de lucre, cultural, enfocada una mica a les disciplines artístiques. Ja té bastant recorregut aquí a la comarca, té més de 10 anys, em sembla uns 15 anys des de que es va fundar.
fem trapezi, fem disciplines aèries de tot tipus, tenim un rocòdrom, classes de ioga, i estem oberts a qualsevol iniciativa de la ciutadania. Fem les assemblees els primers diumenges de cada mes a les 7, estan obertes a tothom, és a dir, demà hi ha assemblea, per qui vulgui venir, pot venir qualsevol persona, també representants d'entitats. Hem col·laborat, per exemple, amb la Clota, amb Remei Reviu, han sigut entitats amb les que hem fet activitats conjuntes, i bueno, l'entrada val 3 euros, teniu accés a totes les instal·lacions, que inclou el rocòdrom, totes les activitats que es puguin fer, i bueno, espero que us animeu a venir aviat. Hola, bona tarda. Jo sóc la Judit Vidal. Des dels centres de normalització lingüística, que suposo que és el que es coneix més, a part d'oferir cursos de català i oferir doncs, diferents projectes per la llengua, un dels projectes capdals que tenim a normalització lingüística és el programa de voluntariat per la llengua. El voluntariat per la llengua és un programa sobretot per practicar la llengua fora del que seria pròpiament estrictament una classe. Llavors és practicar el català a través de la conversa entre una persona voluntària i una persona aprenenta. La persona voluntària i aprenenta només necessiten 3 requisits imprescindibles, que són ser majors d'edat, en aquest cas el voluntari ha de ser una persona catalana, que parli català i que vulgui practicar-lo amb una persona aprenenta, que és una persona que l'està aprenent i que per tant vol guanyar fluïdesa i seguretat. I l'últim requisit és doncs, compartir la llengua i tenir ganes de parlar. Per tant, això que es parla tant ara, de que no parlem el català, que el català s'està perdent, doncs que sapigueu que ara molts voluntaris venen per aquesta crida, perquè estan sentint que el català està perdent parlants i realment molts voluntaris, n'estem tenint molts i de joves, perquè s'estan sentint atrets per la llengua, per dir, hosti, jo no vull que es mori la meva llengua. Per tant, encara hi ha esperança. I a través del voluntariat penso que es fa una feina molt bona, que és que el català surti fora de les aules, que és el que moltes vegades els aprenents es troben en què no poden practicar-lo per culpa d'això. També és important remarcar, i per últim, que el voluntariat ja té una gran xarxa d'establiments col·laboradors, entitats col·laboradores com teatres, museus, botigues, comerços que estan adherits. Per tant, són comerços i entitats que donen suport al programa, ens ofereixen tot tipus d'activitats i obren les seves portes als nostres alumnes, que això creiem que és el més important. Per tant, des d'aquí doncs, fer una crida que sobretot no canviem de llengua, els que siguem catalanoparlants, i que us apunteu al voluntariat. Hola, bona tarda. Jo sóc la Vanessa, la directora de l'Escola Oficial d'Idiomes d'Osona. L'Escola Oficial d'Idiomes és una escola pública, depenem del Departament d'Educació, i oferim com a llengües estrangeres anglès i francès, des del nivell A1, que seria el nivell 0, diguéssim, fins al nivell C1 en el cas d'anglès i el B2 en el cas de francès. Oferim diferents tipologies de cursos, tenim cursos presencials, semipresencials, tenim també cursos que subvenciona la Subdirecció General de Turisme per tot el sector de l'hostaleria i tenim cursos especials, que són especialitzats en un determinat sector. No, es fan unes 4 hores i mitja d'anglès o de francès a la setmana i els cursos són anuals, mínim de 130 hores lectives. Estem aquí al centre, de fet compartim edifici amb el Consorci de Normalització Lingüística i jo crec que ja ho he dit tot, més o menys. Vale? Sí, tenim un vídeo amb testimonis dels alumnes que ara passarem perquè veieu una mica el tipus de curs que fem, perquè a banda de les classes de presencials que tenim, també fem activitats culturals, viatges, llavors una mica testimoniant el que fem. D'acord? Gràcies. El inglés siempre ha sido mi pasión y sí, me matriculé para poder seguir ampliando mis conocimientos del idioma. Em vaig apuntar perquè m'agrada molt França, vaig molt sovint i amb l'anglès doncs, trobava que no era suficient, que la millor manera era aprendre l'idioma. M'ha agradat el professorat, molt ben preparat, la metodologia de treball, molt variada, durant cada dia no és una rutina establerta. Els professors que ens ho pagat doncs, m'han agradat molt, m'hi ha trobat bé, perquè de fet a la meva edat si has de fer una activitat d'aquest tipus i no t'hi trobes bé, doncs ja no ho fas. I la veritat és que els companys també doncs, m'han agradat. Inclouen
moltes activitats lúdiques per facilitar l'aprenentatge de la llengua, a part de les classes comuns. I la cohesió, els companys, les coses socials que es fan, anar al cine, quedar per sopar. Les activitats diverses que hemos hecho todo el año. La manera de fer-ho, dinàmic, bueno, molt variat, bueno, trobo creatiu, amb projectes, bueno, el sistema que han fet servir perquè aprengui francès. L'experiència és molt positiva i a més, doncs, penso que si la gent volen aprendre un idioma, doncs és una bona oportunitat perquè, bueno, el preu està bé i l'ambient és fantàstic i els professors també. Una experiència diferenciada. Estic molt orgullosa perquè he après moltíssim i em sé que em serà molt útil per la vida laboral i també per viatjar pel món i això. Havia anat a acadèmies, a classes amb gent, per l'edat que tinc ho he anat fent, a l'anglès, i aquí pues, la metodologia i les ganes de treballar i d'ensenyar particularment del meu professor, però suposo que tots els professors deuen ser així. He après molt, estic molt contenta i repetiré i anirem seguint. Bona tarda, jo em dic Marc Morera, sóc un membre de la Junta del Futsal Vic. El Futsal Vic és un club esportiu sense ànim de lucre, on nosaltres el que pretenem és la promoció de l'esport, concretament l'esport del futbol sala, on pretenem, doncs, formar jugadors, formar persones i formar entrenadors. La nostra pràctica la fem habitualment al Castell d'Emplanes i a l'Osoneta. Són pistes poliesportives de l'Ajuntament de Vic, on estan cobertes, on hi ha un bon clima i un bon ambient de treball per practicar l'esport. Jo de seguida us presento a l'Anna, que l'Anna forma part de la nostra també junta directiva, que és la nostra directora esportiva, i ella us explicarà una mica més en profunditat quin projecte esportiu portem a terme. Bona tarda, sóc l'Anna. Tal com ha dit el Marc, sóc la directora esportiva del Futbol Sala Vic. I res, bueno, explicar-vos una mica que actualment som aquí Vic l'únic equip de futbol sala en comparació amb el futbol. Llavors, diferències entre el futbol i el futbol sala, ens partim de que juguem en un pavelló tancat, amb quantitat de jugadors menors, on això facilita, doncs, que el joc sigui més participatiu. La majoria dels entrenadors, bueno, tots són titulats i els jugadors federats. Llavors us animem a que el mes de juny fem portes obertes i esteu tots convidats a venir a partir de 5:45 al pavelló de l'Osoneta, on farem futbol sala i aprendrem tots junts. Vale? No sé si teniu alguna pregunta a fer-vos entre vosaltres. Jo en tinc alguna. No. Ja us coneixeu força, eh? Jo sí que tinc una pregunta per en Guillem, si vols agafar el micro. Perquè has dit que el primer diumenge de mes ens podíem apropar a la Fàbrica dels Somnis per conèixer, ho entenc. Entenc que després hi ha activitats, no? Sí, l'assemblea és gratuïta i l'assemblea està oberta a tothom que vulgui proposar. Això no ho he entès, perdoneu. Sí, no, l'assemblea, que és el primer diumenge de cada mes, no està estipulada com un dia d'obertura ordinari de la fàbrica, sinó que és un especial que ens reunim els que som socis per parlar del funcionament, però sempre destinem un espai durant l'assemblea en què cada persona, sigui qui sigui, pot venir i proposar activitats. Fantàstic. Ens poden venir, que ja ha passat, representants d'entitats o persones a títol individual, que per exemple no fa pas massa, doncs va venir una parella que volia fer classes de capoeira. Uh-huh. I que volia practicar capoeira i que ho volien fer amb gent i que volien disposar d'un espai. Aleshores van venir, van fer la proposta, es va parlar i ja està en funcionament. Llavors la fàbrica té una voluntat de ser multidisciplinar, de ser molt versàtil, i que qualsevol proposta nosaltres l'escoltem. Que després es pugui vehicular o no és una altra història, però en general totes les que ens han proposat s'han acabat executant, vull dir que en aquest sentit són molt oberts. Ara se m'acudia a mi, per exemple, que una associació de famílies d'una escola volgués fer un taller extraescolar, es podria adreçar a vosaltres? Sí, de fet ja ha passat, sí, això ja ha passat, inclús escoles que han vingut a fer una estada de rocòdrom, per exemple, sí, alguna cosa així, uh-huh. Tot això sempre, doncs, amb l'administració corresponent, amb signatures, etc., ja. Perquè sempre ho fem tot dins el marge de la legalitat,
però ha passat, sí. I des d'això, des de, a títol individual, persones que volen fer tallers, entitats que es volen generar teixit associatiu. Fantàstic. Amb la fàbrica, vull dir, 100% d'obertura en aquest sentit. Moltes gràcies. Judit, jo et volia demanar, o sigui, si jo em vull fer voluntari, on m'haig d'adreçar? Bona pregunta. Bé, ho pots fer per diferents vies, eh? Pots venir al Centre de Normalització Lingüística d'Osona, estem ubicats al carrer Pla de Balenyà, juntament amb l'Escola Oficial d'Idiomes. Tant és, pots demanar per mi, però si no hi soc, vull dir que et donaran el meu contacte, és molt fàcil. Llavors, has d'emplenar una fitxa on has de fer-hi constar les teves dades personals i llavors les dades més específiques que necessitem, que és quin tipus, quina modalitat de voluntariat per la llengua vols fer, presencial o virtual, quina és la teva disponibilitat horària, en quin municipi vols fer el voluntariat, i llavors sempre hi ha quina és la teva feina, si vols dir-nos alguna cosa que no t'hem demanat. Per exemple, hi ha gent que diu, hosti, vaig viure molts anys a Àfrica, m'agradaria algú africà, si pot ser de Nigèria, perquè mira, per parlar d'aquell país on vaig estar, vull dir que, o vull algú de la meva edat, vull dir que pots preguntar el que tu vulguis. I llavors també ho pots fer a través de la pàgina web general del voluntariat, que és les sigles BXL, voluntariat per la llengua.cat, i llavors allà hi ha les fitxes on pots inscriure't. Molt bé, perfecte. Bé, anava a demanar el mateix a la Judit, però amb la resposta esteu a la mateixa adreça, per tant, si estàs interessat en estudiar a l'escola oficial és acostar-te al centre, sí, i informar-te dels horaris i l'oferta que hi ha amb les períodes de matrícula. Sí, no? O la pàgina web, sobretot, perquè la matrícula, la preinscripció, és telemàtica. D'acord. Tot el procés de preinscripció i matrícula depèn del Departament d'Educació i per tant és tot telemàtic. Sí, perfecte. Sí, sí. De fet, si passeu per l'estand nostre, us donarem la informació amb la pàgina web. Molt bé, gràcies. I sí que m'ha quedat un dubte, que les jornades de portes obertes són el juny, però quin dia exactament? O és tot el juny? Ai, perdó. En principi és tot el juny, a partir de les 5:30 al pavelló de la Osoneta, i igual us convidem a venir al nostre estand. Allà hi ha un QR en el qual us podeu apuntar, us trucarem i us direm exactament el dia que heu de venir. Vale? Molt bé, doncs moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres i engegar aquest espai de la comunitària. Esperem tornar-nos a veure aviat i que tingueu ganes també d'aprendre a fer anar això del podcast i introduir-ho en les vostres activitats del dia a dia. Molt Vinga, bé, fins aviat. Gràcies. Bueno, vaig cap al meu estant, eh? Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes a aquest tercer bloc, a aquesta tercera taula de la comunitària aquí a la mostra. Aquest és l'espai de micro obert i tenim amb nosaltres la Mireia de Tapís, l'Anna del Casal Claret, l'Imma i l'Albert de l'UGT. Doncs sense res més us passo la paraula, ens expliqueu una miqueta qui sou i quina iniciativa és la que voleu difondre. I acabat, i mirarem si podem fer una mica de tertúlia entre uns i altres. Endavant. Doncs bona tarda, jo sóc Mireia de Tapís, una entitat sense ànim de lucre que treballa aquí al territori d'Osona fa gairebé 40 anys, encara no hem fet els 40, però ens queda molt poquet. Treballem com a entitat i com a empresa d'inserció amb la mateixa missió des dels inicis. I com a destacar, doncs des de l'entitat treballem amb col·lectius joves. Des de fa 10 anys tenim el projecte Actua, és un projecte que acompanyem joves que tenen dificultats per la inserció. Des de fa uns 4 anys aquest mateix projecte sempre s'ha atès als joves que tenen menys oportunitats, i ja fa 4 anys van començar a aparèixer els col·lectius que no tenien papers, i per tant a dia d'avui Tapís treballa majoritàriament amb el projecte Actua, amb joves en situació irregular, sense papers. Tenim uns 25 joves aproximadament. Aquests joves estan fent formació i fan també tallers per doncs, adquirir habilitats i competències, i des d'aquesta feina seva ben feta doncs, fan tot un conjunt de llibres de paper reciclat, que són de poesia i contes també, que fem en col·laboració amb entitats també d'anglès en xarxa. Llavors també fa un parell d'anys aproximadament vam començar amb un projecte que es diu Projecte Sostre 360, que també és per la inserció sociolaboral de col·lectius vulnerables, també amb joves en situació irregular principalment, en aquest cas conjuntament amb el Consorci de Serveis Socials, i en aquest cas també amb l'objectiu d'inserció sociolaboral fan un taller de sabó
que el que fem és amb oli brut, amb oli reciclat, el transformem en sabó per la rentadora. I fem coses molt boniques. I l'últim projecte que tenim d'entitat és el projecte Senders, que l'hem engegat fa uns 3 mesos, i des d'aquí avui hem donat iniciativa a una nova, també, un nou taller, que és fer llibretes en paper reciclat forrades amb roba de segona mà, roba que es llençaria a l'abocador, i que per tant doncs és una... són productes fets artesanals, amb valor social i amb el contingut mediambiental. I fins aquí. Podria parlar més estona, però deixo la paraula a l'Anna. Perfecte, gràcies. Doncs jo sóc l'Anna, del Casal Claret, i el Casal Claret és una associació sense ànim de lucre que fa uns 30 anys que existeix. Els seus inicis es va moure més en l'àmbit de l'educació en el lleure, i amb els anys hem passat a dur a terme sobretot 2 projectes d'acollida i acompanyament a persones en situació de més vulnerabilitat, no? Per una banda, destacar això, no? Que hi ha l'Escola de la Pau de Dones, que és un projecte d'acollida i d'acompanyament i d'empoderament de la dona, des d'on la dona arriba i se l'acull, se li fa una entrevista, i a partir d'aquí la dona pot participar de diferents maneres segons les seves necessitats i desitjos. S'articulen diferents tallers d'aprenentatges diversos, de costura, de cuina, de cura, de ioga, d'art teràpia, de melmelades... I llavors a partir d'aquí, doncs, la dona es va acompanyant. A vegades hi ha dones en situacions de més dificultat que se les acompanya de manera més integral amb el suport d'una beca econòmica, i la dona col·labora amb l'entitat. Llavors, del projecte de dones, penso que és interessant destacar en aquest moment tot l'àmbit assembleari de dones. Hi ha una assemblea mensual on hi participen 30-40 dones i està sent un espai molt empoderador, on les dones les unes a les altres no es veuen, es reconeixen, s'ajuden, s'autoorganitzen per organitzar també una vegada al mes una activitat més lúdica o no de sortir, o tenen interès en formar-se o informar-se en algun tema, i des d'aquesta assemblea s'articula doncs tot aquest entramat de dones, i això s'ho acompanyen unes educadores. I llavors, de dones, el que també està doncs en ple funcionament és el cosidor pas a pas, un projecte laboral d'inserció. En aquest moment hi participen 4 dones, 3 amb contracte i una amb una beca de formació, i s'estan formant altres dones. Llavors la idea és que les dones puguin passar a fer un recorregut pel cosidor pas a pas, i el cosidor ofereix arranjaments, productes propis, i en aquests moments estan entrant més encàrrecs de persones i d'entitats de la ciutat i comarca, que és molt interessant, no?, per anar fent vincles. I l'altre àmbit important del casal és tot l'àmbit d'infància i adolescència, que cada tarda, no?, s'articula un projecte de dilluns a dijous on infants de 6 a 12 anys i de 12 a 16 o 18 venen a participar, i es fa reforç escolar, es dona suport en hàbits escolars, i també es fan tallers diversos d'àmbit socioeducatiu. La idea és una mica que el casal sigui un espai on s'acompanya l'infant, no?, en el seu procés vital, i els adolescents, i també estem treballant com una mica en novetat que els infants i els adolescents també participin d'activitats més enllà del casal, no?, activitats extraescolars que no hi tenen accés normalment. Llavors aquí estem fent un treball per poder-los mirar de vincular en que vagin a espais, en fi, de la ciutat, no?, com qualsevol infant o adolescent. És una miqueta grans trets el casal, tot i que també hi passen més coses i venen molts grups a fer reunions, i ve la PA, i hi ha diferents mogudes, no?, d'àmbit de la justícia social, penso, no? És un espai comunitari, ni diem. I ja està, que... Sí. Bé, tinc aquest jo. Home, jo em dic Albert Portell, venim del sindicat UGT, que està allà ubicat a la plaça Osona, i res, nosaltres, la nostra feina és defensar els drets col·lectius de tots els treballadors. Val? Us explicaré una mica més, per entrar així en context, quina és realment la meva feina. La meva feina és anar a porta freda a les empreses que no hi ha delegats, toco la porta, hola, bon dia, sóc Albert de l'UGT, tothom està molt content, els encarregats contents, els jefes contents, tothom està content,
i faig parar les màquines i faig una miqueta de d'explicació del que és un sindicat, val? I els explico que hi ha, ells es regeixen amb uns convenis i que els convenis és un acord entre els sindicats i els empresaris i que aquesta cosa s'ha de complir. Només us dic una cosa, si la gent fes complir els convenis tal com estan, jo ja no tindria feina, val? Però no passa. I bueno, faig l'explicació i després algú s'ha de presentar de delegat sindical, val? Que és la persona que fa de pont entre els treballadors i l'empresa. I un cop tenim això, fem unes eleccions sindicals i surt el delegat. I aquí sí que després és la nostra feina és vetllar perquè s'apliqui el conveni que surt a cada sector. Val? I us animo que si algú té problemes o dubtes, o tan sols dubtes laborals i això, que ens truqui a la seu nostra, que és el telèfon, és el 93-889-5590. Perfecte, ho repeteixo, és que ho he dit bé, és el 93-889-5590. Ara us pensareu que no us pot servir, però sempre tindreu un dubte o un conflicte o una cosa, doncs ens truqueu i us ho solucionem ràpid. Ara em passo la paraula a la meva companya Imma Bové, que ens explicarà les diferents feines que fem dins del sindicat. Sí. Bueno, l'Albert us n'ha explicat una, que és aquesta, la de les eleccions sindicals i com anem fins a les empreses, i l'altra és una mica què fem nosaltres al local. Nosaltres tenim diferents serveis. Tenim un servei d'assessorament per a persones que tenen problemes, en aquest cas no tan col·lectius sinó individuals, si els han acomiadat, si els han sancionat, es poden dirigir al sindicat. Sempre diem que no es firma res sense que s'ho hagi mirat abans algú, que això és molt important. I a part també fem serveis de formació i serveis d'orientació laboral. Tenim el ITFO, que tant formació tant ocupacional, que és per persones que estan a l'atur, o formació contínua, que seria per persones que estan en situació activa, treballant. I també tenim programes d'orientació per persones que estan en cerca de feina, que també són programes que fem conjuntament amb altres administracions. I els sindicats una mica, bueno, són aquestes funcions, no? Aquestes. I també fem reagrupament familiar. També això, també hi ha un servei d'assessorament, el que passa que sí que ara s'ha... Bueno, l'havíem fet fins ara, però sí que des de fa poc s'ha centralitzat tot a l'oficina d'acollida de l'Ajuntament de Vic, per si algú li interessa. I una cosa que sí que em ve el cas per el que comentàveu, amb l'Albert, el que també fem, a vegades anem a instituts, que fem xerrades sobre drets i deures laborals bàsics, a alumnes sobretot de quart de secundària o cicles formatius que estan a punt d'accedir al món laboral. I els expliquem una mica doncs, què és un conveni, quina és la normativa bàsica que s'ha complit en el món del treball. I també els expliquem una miqueta els paranys que es poden trobar quan comencen el món laboral. Perquè, hosti, ara és una època que tothom està molt informat o molt desinformat. I el jovent, precisament, quan comença amb el món laboral, és molt vulnerable. I, clar, ningú els ha explicat que hi ha convenis, que hi ha pactes i que hi ha aquestes coses... I són els primers que cauen, els primers que quan els diuen firmeu això, firmen un acomiadament sense mirar-se res i aquestes coses. I els hi fem com un joc de rol i sempre els més punyeteros són els primers que cauen sempre. Sí, doncs fem això. Molt bé, moltes gràcies. No sé si teniu alguna pregunta uns entre els altres. Jo no ens pregunta, és puntualitzar en relació a aquest tema que comentaves. Nosaltres a nivell formatiu amb els joves, al juliol fem unes formacions transversals i acostumem a incorporar tot el tema dels sindicats i tot el tema de drets i deures dels joves perquè també tinguin aquesta informació. A part que també nosaltres quan tenen contactes laborals els acompanyem també, els assessorem amb el que sabem nosaltres i si no tenim la informació òbviament també la demanem. Sí. Està fantàstic, sí. Gràcies. Fantàstic. Doncs a mi sí que em surt alguna pregunta així molt concreta, molt petitona, que serà molt ràpid. Quan parlàveu d'aquestes llibretes reciclades, estan a la venda? Es poden comprar? Això és una font d'ingressos per aquest grup de joves que està fent aquest procés de formació?
Sí, el projecte de joves, hi ha una part que es financia amb la, recursos propis d'autofinançament, i la part que és d'autofinançament és la venda que ells estan a parades quan són, doncs, Sant Jordi, mostra d'entitats, no, diferents fires per Nadal i així, és quan les traiem, diguéssim, a la venda. I també es pot venir a adoberies i comprar paper reciclat, comprar llibretes, comprar llibres, com vull dir, es pot venir a visitar, és, bueno, al final és com una petita casa que està oberta i que es pot venir, i també a vegades ve gent i ensenyem el taller, però estan a la venda des d'avui, perquè van sortir divendres les llibretes de paper reciclat amb forrades amb roba, és la novetat del dia, però la resta també està tot allà, es pot venir a comprar. De fet, és una visita que recomano, eh? La visita. Sí. I el taller de sabó també és molt xulo. Sí, sí, molt bé. Després també, en la mateixa línia, o sigui, amb el cosidor pas a pas, si qualsevol persona ha de fer un arranjament de roba, s'hi pot acostar? Sí, el cosidor, doncs, això, oferim arranjaments, per tant, qualsevol persona ciutadana, no, persona de carrer, pot entrar a la botiga taller, que hi ha al carrer Ramada, número 14, a l'edifici del Casal Claret, i pot demanar un arranjament, bueno, un arreglo, no? Que dèiem sempre una cremallera o el que sigui. També hi ha moments que s'ha fet roba a mida, eh? Vull dir que ja hi ha un cert, bueno, jo crec que hi ha una certa qualitat en el servei que oferim. Estan entrant en càrrecs interessants, s'han fet col·laboracions ara amb l'Unió Excursionista, amb entitats, amb l'Ajuntament, i per tant, sí, pot venir-hi tothom qui vulgui a fer ús del servei, no? I a més col·laboren amb el projecte d'inserció per dones. Doncs tant per Tapís com per Casal Claret també us convido a pensar en les possibilitats del podcast en el vostre dia a dia, perquè tant en l'Assemblea de Dones, pensava que podia ser un projecte magnífic. Seria molt interessant. Molt interessant. Ara quan ho has dit he pensat, l'Assemblea de Dones, agafar i fer ràdio, bueno, fet podcast, això fa un temps ja algú m'ho havia comentat, vam dir podríem fer ràdio, no?, amb les dones com una eina molt interessant per donar veu, no? I per donar veu a la pròpia dona, parlar de temes, i fer podcast també seria molt interessant. Amb els joves també s'ha comentat, amb els adolescents i jovenets també podria ser una altra. Molt bé, doncs estem en contacte, aviam què surt d'aquí. Estem en contacte. Molt bé. Interessant. I amb vosaltres també us volia demanar, perquè sovint molta gent es pensa que per adreçar-te a l'UGT has d'estar afiliat. És així? No, per exemple, pels serveis que us explicava de formació i orientació no cal estar afiliat. Llavors, sí que per determinats serveis, i potser si parlem de l'assessorament individual en aquest cas, sí, perquè se'n deriven uns costos, que és una feina d'un advocat, i per tant, o estàs afiliat o, si no, pots pagar la visita. Per tant, pots venir independentment que estiguis afiliat o no. Nosaltres, normalment, amb consultes que són puntuals, sempre donem resposta. Perfecte. I sempre, si no, derivem a la gent en el seu delegat sindical, si desconeix o no que si la seva feina hi ha delegada o delegat sindical. I per conèixer una mica l'oferta formativa, a través de la pàgina web, ho podríem saber? Sí, poden dirigir, en aquest cas és a www.idfo.com, és idfo.com, que és l'Institut de Formació en aquest cas de l'UGT. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Esperem que d'aquí sortin moltes iniciatives de col·laboració i tornar-nos a trobar en la propera convocatòria de la comunitària. Fins aviat. Gràcies. És que s'enxerreix molt guai el rotllo de la ràdio. Mola, eh? Sí. El de la ràdio mola molt. Bueno, és una ràdio ben bé, però mola. La propera farem així. Continuem aquí amb el micro obert de la comunitària. I per acabar, estem aquí encantats de tenir amb nosaltres el grup de joves que han començat el taller de podcast de la comunitària, allà al Media Lab de la biblioteca. Tenim, aviam que ho digui bé, en Carprit, Miguel i Carol. Caro. Ho he dit bé? Carnit, perdona. I ara doncs, ells mateixos ens explicaran una mica què és el taller, què hi fan, què tenen ganes de que hi passi. Ens agradaria molt saber-ho. I per acabar, la Carol ens llegirà un poema per acabar aquesta jornada de la mostra d'entitats i el podcast de la comunitària. Doncs endavant! Doncs el taller de podcast és un taller que on els joves podem anar per fer tallers de ràdio, de gravació i aprendre com fer funcionar les càmeres, editar vídeos, i és un bon intent perquè així podem anar en un camí de què volem ser de gran,
que hi ha alumnes que escriuen poema, jo escric rap personalment, i que també és fàcil, saps, aprendre primer de tot com es fa i després quan ja ets gran no és tan difícil, no, fer-ho. I... Me cuesta un poco el empezar hablando catalán, pero vamos dándole poco a poco. Este es un curso de podcast, estamos un poco metidos en esto, aprendiendo un poco a también el expresarnos, ¿no? El contar un poco de nosotros mismos, de cosas interesantes. Creo que cada quien tiene una historia buena por contar. Cada quien tiene algo único de lo que podemos todos pues un poco escuchar y por qué no aprender y compartir un poco más sobre eso. Pues cuando se me presentó la oportunidad de ingresar al podcast, lo primero que pensé fue en que por lo menos nosotros los jóvenes hablamos mucho sobre nuestro futuro, lo que va a ser nuestra universidad, nuestro trabajo y esas cosas. Entonces, claro, para personas como yo que quieren aspirar a por lo menos ser escritoras o periodistas, es una oportunidad muy grande tener estos espacios donde puedan aprender a ellos mismos crear contenido, porque cuando hablamos mucho de crear contenido se ha dispersado mucho el concepto y hablamos mucho como de influencer y cosas, pero también crear contenido para nosotros mismos, recuerdos y cosas, las fotos, los videos, son las cosas que uno más valora porque nos recuerda mucho y nos puede transportar al pasado porque... A veces hay personas con muy mala memoria para recordar eventos, como me pasa a mí, y me encanta poder grabar las cosas que pasan o tomar fotos, y lo hago mucho en viajes y cosas, como en este viaje que se me dio ahorita de vivir en el exterior, y pues lo documento no tanto para publicarlo, sino también para mí misma y para mi familia. Entonces, aprender un poco a saber cómo editarlo y cómo hacerlo que sea un contenido agradable para ver es muy, muy bueno, la verdad. I invitem a més joves que vinguin a fer el taller de podcast d'aprendre com fer servir les aplicacions com l'OBS, que és una aplicació potent que pots ficar les càmeres que tu vulguis, les transicions que tu vulguis i no cal que paguem res gratis, que ens estan donant una oportunitat de venir i que us recomano que vingueu. Esta és una oportunitat increïble, més que nada perquè dentro de lo personal te ayuda mucho a un poco promover tu confianza, tu seguridad, te puede ayudar en el futuro quizás a lo que decía mi compañera, a crear contenido. Siento que hay infinidad de posibilidades en este mundo del podcast, no solo del podcast sino del streaming, del video, y sé que nos tenemos que adaptar a esto que es pues, prácticamente el futuro, y seguramente podamos de alguna forma incrementar nuestro sistema de capacidad para crear cosas. Hay más posibilidades. Claro. Sí. Y pues eso. Bueno, yo estoy encantado de escucharos. Me encanta que estigueu aquí explicant la vostra visió de què significa el taller de podcast per vosaltres, què us ha motivat a presentar-vos-hi. I no paro de pensar que hem de fer tots un esforç d'aturar-nos i escoltar a gent com vosaltres, els joves, què volen fer, com ho volen fer, què signifiquen les coses per ells. I no tant crear una oferta, sinó construir les coses conjuntament amb vosaltres. Saber què us interessa, com us interessa, i a partir d'aquí generar les iniciatives. Espero que puguem treballar molt junts. I només m'agradaria saber què tal aquesta experiència de portar les càmeres, la realització, aquí en aquest directe, fals directe, ja ho sabem. Com ha anat això? Perquè només portàveu dues sessions de podcast. Havíeu fet alguna cosa abans? Doncs fer servir l'OBS, sí, ho havíem fet servir a fer les transicions una mica. Havíem fet servir més d'una càmera i avui el que hem provat és fer servir les càmeres a mà
anar canviant-les, fer una mica més de zoom, i això ha sigut una mica més, que hem après més, i doncs el següent dia ja doncs ficarem més canya, no? Bueno, si soy sincero, estar acá frente a la cámara es prácticamente mi primera vez. Jamás había hecho esto y realmente se siente la experiencia de hacer cosas nuevas, ¿no? Es una oportunidad única y realmente se lo recomiendo a todos los que pueden llegar a escuchar esto. Pues hay una primera vez para todo y digamos que, no sé, te trato de verme muy confiada para no como de sentir que me intimida una cámara, aunque la realidad es que a todo el mundo le intimida estar frente a una cámara, hablar, y no solo el cómo uno se va a escuchar, sino pues cómo uno se va a ver o con diversas cosas que uno lo... No sé si usa mucho la expresión, pero pues yo la uso como que uno lo carcome mucho, uno cómo se ve, uno cómo habla, uno cómo se expresa, y uno está todo el día con eso en la cabeza, y es bueno uno poder descargarse, hablar y sentir que uno tiene derecho a tener una opinión y una voz. Y este podcast y muchas cosas que ofrece el... como el BIC, como el proyecto, son muy buenas, porque no solo estoy en este, también estoy en otros, donde también tengo la oportunidad de aprender a hablar catalá, y pues eso es una gran oportunidad para mi futuro y para mí, y estoy muy agradecida por eso. Genial, solo daros las gracias, las más sinceras gracias, y creo que Carol tiene un regalo para nosotros. Si te apetece, estaremos encantados de escucharlo. Bueno, yo escribo, voy a hablar un poquito sobre eso porque me gusta dar un poquito de contexto. Yo escribo desde que tengo, pues escribo poesía desde que tengo 10 años. Entonces digamos que he mejorado mucho. De hecho podría hacer un comparativo desde el primer poema que escribí teniendo 10 años ahorita que tengo 17. Y pues se me ha dado la oportunidad de recitar poesía donde yo vivía. Y pues creo que esta también es una oportunidad para hacerlo. Y pues este poema tiene una historia muy bonita, porque la escribí estando en Venecia y pues era lo que sentía en el momento y sentí que tenía que escribirlo, y entonces fue un momento muy especial conmigo misma. Entonces pues lo voy a recitar. Se llama El hombre vela. La vela con un movimiento único no logra arreglar el corazón del hombre caído, no derrotado por las olas, sino por su amor, uno mestizo, no sincero. Llega a la orilla y mientras es abrazado por su velero, se despide de su soledad y parte a la compañía infinita del resplandeciente sol. Es una mica corta, porque cuando tú escribes poemas extensos, tienes que plasmar ideas mucho más profundas. Y la primera vez que lo hice, lo vendí, y sí, me siento muy mal por haberlo hecho, porque ya perdí la autoridad sobre él. Pero este es el más especial que tengo y por eso leí ese. Y lo tenía pensado desde la reunión pasada, leerlo. Entonces, pues gracias por escucharlo y ya está. Muchas gracias. Bona tarda, jo sóc en Raül, treballo a l'àrea de Ciutadania de l'Ajuntament de Vic i som els que organitzem la mostra d'entitats. Ara aquest dissabte passat vam fer la 19a edició. I bueno, la mostra d'entitats és un dia molt especial, és una mica el dia en què celebrem la presència i la diversitat del teixit associatiu de la ciutat. Per tant, és un dia en què les entitats, és a dir, les associacions, fundacions i altres organitzacions de la societat civil sense ànim de lucre es donen a conèixer d'alguna manera amb la ciutadania. Per tant, ho fem a la Rambla del Passeig i del Carme tota la tarda, i és un dia això, no? Perquè les entitats doncs tinguin el seu estand i puguin explicar doncs qui són com a entitat, no? Quin és el seu projecte i les diferents iniciatives que duen a terme. Aleshores és també un molt bon dia, una oportunitat perquè les pròpies entitats facin xarxa entre elles. Per tant, una mica l'objectiu no és només que el públic s'acosti i conegui a les entitats, sinó que les pròpies entitats doncs tinguin un espai i una oportunitat per conèixer-se entre elles, i a partir d'aquí doncs a vegades surten projectes, surten contactes, una mica promoure el fet de fer xarxa, no?
Per tant, això que us deia, fa, ja ha estat la 19a edició, per tant ja és una data com molt consolidada en el calendari de la ciutat i sobretot per aquelles entitats que treballen a Vic. Hi ha una gran varietat, no? Tenim entitats doncs, que treballen més l'àmbit social, cultural, de cooperació al desenvolupament, entitats religioses, entitats esportives. Vull dir que és una mica al fi i al cap una mostra, un exemple de la gran diversitat i la riquesa que té Vic com a ciutat en quant a això, no? Entitats sense ànim de lucre, i demostra una vegada més doncs, que Vic és això, que té un teixit associatiu ric, divers, compromès, i que du a terme una tasca molt important a nivell de cohesió i de convivència. I bueno, més enllà d'això, de tenir els estands, és un dia també doncs, que fem una programació amb dos escenaris en què donem un espai i una oportunitat a les pròpies entitats perquè doncs, facin actuacions en directe, teatre, música, etc. I també doncs, que en el marc del propi espai de la mostra doncs, facin activitats, tallers, dinàmiques, jocs. Per tant, és això, és un dia molt bonic perquè veus que realment la ciutat té molta vida i que hi ha molta gent implicada amb ganes de fer coses i amb projectes molt interessants. I bueno, estem contents perquè bueno, tant des de l'organització com les entitats que van participar en fem una molt bona valoració. I poca cosa més. Thank you.